Utilitzar menys plàstic és un dels objectius del Pla Estratègic de Noel Alimentària de Sant Joan les Fonts per avançar cap a un model de producció més sostenible. El 2020 van rebaixar un 25% la presència d'aquest material als envasos dels productes llescats que comercialitzen. Això ha suposat un estalvi de 210 tones de plàstic. Això bàsicament com s'aconsegueix? S'aconsegueix amb un redisseny simple dels nostres envasos de llescat, de manera que amb menys gruix de plàstic aconseguim el mateix efecte tant de conservació del producte com de imatge del propi envàs en el que és en el supermercat o a la botiga, a la distribució i al final a la nevera de cada consumidor. Amb aquesta simplificació del disseny i la introducció progressiva de materials més sostenibles com el paper o el cartró, la companyia Garrotxina es marca objectius ambiciosos pels propers anys. Ja han dit, el 2021 deixarem de posar 3 milions de safates al mercat. No és que deixarem de vendre-les, les vendrem igualment, però en comptes de plàstic seran d'un altre material que no serà plàstic. Però el 2022 en volem deixar de posar 10 milions. O sigui, pensem que aquesta és una evolució que no té aturador, que hem de buscar i hem d'aconseguir fer això. I en el camí per portar-ho a terme, Noel també mira cap a dins. Per això ha impulsat la campanya La Sostenibilitat que es veu, pensada per reduir les ampolles d'un sol ús que s'utilitzen a l'empresa. N'ha repartit 350 de reutilitzables entre la plantilla i ha instal·lat dispensadors d'aigua en diferents zones.